Els meus pares sempre han jugat a bàsquet. Doncs quan vaig néixer, diguéssim, o quan ja tenia 3-4 anys, la idea dels meus pares va ser que jo jugués a bàsquet. Vam vindre aquí i em van agafar a mitja temporada i em va començar a agradar i, bueno, mica en mica vaig anar pujant de categories, però sobretot això, és que els meus pares van jugar a bàsquet els dos i, bueno, una mica la idea, diguéssim, de que jo fes el bàsquet, però si no m'hagués agradat, doncs ells no ens haguessin portat a fer-me un altre esport. Bueno, a mi em va escriure per personal, abans de que es fessi oficial que hi fitxava per dir-me si podia portar el 4, i jo la veritat que no vaig tenir ningú problema perquè jo sé que per ell era important portar el número 4 i jo la temporada passada ja vaig portar el 44, que tampoc es podia, així que tampoc era una cosa que digués doncs no li dono el 4, per ell era important i per mi no era una cosa super important, o sigui que sense cap mena de dubte li vaig donar el 4. Aquest any el club torna a tindre molts jugadors de casa, jo crec que això és una referència, i ja et dic que torni en Ferran, en Pau Ribas i després tinguéssim bones incorporacions com ha sigut l'Ante, doncs jo crec que és un aprenentatge de cada dia aprendre d'ells i mica en mica doncs, seguir una mica els seus passos. Bueno, com està veient que mica en mica doncs, vaig creixent i vaig tindre una mica més importància al rol de l'equip, però ja et dic que, com sempre he dit, jo sortir des de banqueta o sortir de titular, ara mateix estic sortint més de titular per les circumstàncies que hi ha. Bueno, el que intento és donar el màxim meu, sobretot en defensa, i ja et dic, mica en mica anar agafant més confiança i res més. Sí, clar, al final quan tens més confiança des de l'entrenador, des de part dels teus companys, doncs clar, això és, diguéssim, la teva autoestima també creix i et dona pas a fer altres coses que potser estàs una mica més cohibit i ara, doncs, bueno, veient les circumstàncies i veient que tens una bona oportunitat per demostrar, doncs, bueno, per què no fer-les, i de moment està sortint bé la cosa. Bueno, a l'estiu, quan va començar la temporada, em vaig plantejar seguir creixent com a jugador, mica en mica. No em vaig marcar ningú objectiu personal, sinó anar creixent mica en mica. Ja et dic que si l'any passat feia 10 minuts de bona rotació, doncs aquest any intentar fer 15 o 20 de qualitat i també de bona rotació. O sigui, ja et dic, no em vaig marcar ningú objectiu, però bueno, mica en mica anar creixent. Sí, bueno, jo crec que al final ser un jugador de la casa et dona un plus, crec que t'identifiques amb el club i més o menys amb la manera de jugar que ha sigut sempre la penya, i ja et dic, quan juguem aquí a casa, ara no hi ha públic, però bueno, donar aquest plus d'energia i de defensa jo crec que és molt important. Tenim uns exemples perfectes com és l'Albert Ventura, que bueno, de sacrifici no se li pot dir res. Jo crec que una mica és el camí aquest. Sí, aviam, no tots els equips segueixen la mateixa línia pujant en tota una temporada. La temporada és molt llarga i hi ha altibaixos, està clar. I bueno, jo crec que aquest final de temporada doncs, estem enfrontant a la manera de que tenim que ser molt agressius, sobretot en defensa, perquè al final, si nosaltres som agressius en defensa, després en atac tenim molta qualitat per fer punts, tenim molts jugadors que reparteixen joc com que són anotadors, així que jo crec que l'important és en defensa, però ja et dic, una temporada ja li agradaria a tots els equips i a tots els entrenadors que sigués sempre ascendent, però sempre hi ha altibaixos i bueno, nosaltres hem tingut aquest moment d'altibaix, però jo crec que estem un altre cop en el bon moment. Bueno, jo al final sempre m'he identificat com un jugador amb caràcter, així que ja et dic, jo quan surto a pista intento donar el màxim meu i està clar que a vegades cometré errors, però sobretot que no falti energia, perquè si al moment que falti energia no seré el Joel Parra que sempre ha sigut. Bueno, ja m'està clar que amb els jugadors de casa doncs, fem una mica més de pinya, però jo crec que aquest any tenim molt bon grup humà, diguéssim. Entre tots ens ajudem, entre tots tenim una amistat i ja et dic que potser et diria amb l'Albert Ventura, amb en Ferran Bassas, amb en Pau Ribas, i ara el Xavi està lesionat i està com una mica fora, diguéssim, de nosaltres a la pista, però fora també segueix sent un grup. Però ja et dic, no n'hi ha un jugador que digués amb aquest em porto, no, ens portem bé entre tots i això jo crec que també és una de les claus. Bueno, tenim l'Arnau, que ha estat també des dels 5 anys amb ell aquí pujant, però ell és vinculat, però entre nosaltres. Però és el que dius, al final arriba aquí
és difícil, ningú t'ho dona així en bandeja, diguéssim, i jo crec que al final, bueno, això també la gent té que veure que no és fàcil i té molt sacrifici i molt esforç. Bueno, jo crec que els diria que treballin molt i tinguin molt sacrifici, que és molt important el dia a dia, i sobretot escoltar també els entrenadors de la cantera, tenim molt bons entrenadors, que al final el que volen és ajudar-te tu perquè siguis millor jugador i algun dia poder arribar doncs, estar a un primer equip i ser important. Ja et dic, sobretot el treball i que siguin continus. Bueno, no he tingut molts entrenadors, al final he tingut la sort de que, per exemple, a les meves categories inferiors, des de cadet fins a júnior, he tingut el Dani Miret, que és ara entrenador del Prat i ajudant d'aquí del primer equip, però bueno, podria dir el Willy, que ha sigut el que també va ser el que va fer el pas de quan jo era pre-mini B, passar-me ja a mini A, Javi Espinosa, hem tingut molts, i tots molt bons i molt agraït a ells. Jo crec que la valoració és bona, és el que et deia abans, al final tothom vol que guanyem tots els partits o que competim, però no sempre es pot estar a la mateixa línia ni alt i baixos, però jo crec que els objectius que vam marcar a principi de temporada, diguéssim, els estem complint. Ara estem per lluitar per playoff, que estem a una bona posició, així que ja et dic, jo crec que la valoració tant individual com col·lectiva és molt bona. Per les circumstàncies que n'hi ha, doncs, bueno, jo ara estic aprofitant el meu moment, diguéssim, però bueno, jo crec que he fet la temporada progressivament i bueno, ara s'està veient una mica els resultats, però ja et dic, també ha sigut una mica fruita del treball de l'any passat amb aquest. Bueno, podríem dir que estic en el meu millor moment de temporada? Sí, podríem dir que ara estic, em sento còmode, em sento en confiança.